S'ha insistit i han insistit alguns grups amb la qüestió, que és una qüestió, al meu parer, clarament fal·laç i que la podem discutir les vegades que sigui necessari de manera detinguda, sobre que aquests pressupostos no són efectivament uns pressupostos socials, etc. etc. L'únic fonament que jo he escoltat aquí és una nota que va sortir publicada al diari El Mundo i que feia menció doncs, a un informe concret. No? Coneixem, cada diari té tot el dret del món a tenir la seva línia editorial. Coneixem, efectivament, quina és la línia editorial que té El Mundo en aquestes qüestions. Jo he llegit la nota i la nota efectivament parla de Barcelona. Però l'informe al que fa esment no parla de Barcelona. Per tant, jo no sé d'on ha sortit aquestes xifres quan és claríssim que aquest 2016 han crescut les polítiques socials un 15% respecte al pressupost del 2015 i un 20% respecte a la proposta inicial del pressupost del 2015. No? Ho hem dit per activa i per passiva. Mai no s'havia produït un creixement tan intens del que és el capítol de serveis socials a l'Ajuntament de Barcelona.